Ara, i avui estem aquí al Parc Samada Can Vell. I com podeu veure, ara estem aquí en una gruta superxula on està plena un munt d'ànecs i de tortugues. És xulíssim. Que xula aquesta cova. Hola. Et veu una de superpetit. A veure si es veu millor per aquí. Mira, aquell d'allà té el menjar a la mà i l'agafa, veus? L'agafa i se'l menja. Així. Què fem? Jo diria que és la central, no? Quina, la de... Perquè, sí, que no sabia que anava a l'Índia. Sí? Per aquí. Visca, hem trobat la sortida!